Amb el temporal Glòria ens vam veure afectats per una inundació provinent de l'aigua del riu i va fer que la planta parés el seu funcionament. Nosaltres ens trobem a l'oficina i ens comencen a arribar petits problemes, però no grans problemes. No ens esperaven la catàstrofe que ens venia a sobre. Ningú s'ho esperava. Sorea és l'empresa concessionària del nostre municipi des de fa 40 anys, es coneix perfectament el servei i aquesta va ser una de les sorts. Amb el tall de subministrament es van veure afectats tots els abonats del municipi, que són uns 10.800 abonats. Aquest fet, el fet de no arribar l'aigua a casa, és quan posem en marxa tots els canals. S'engeguen les servialertes, enviem més de 12.800 e-mails i més de 9.400 missatges, però els clients estaven espantats a tot arreu i volien una informació immediata, correcta i freqüent. Nosaltres aquí primer vam prioritzar donar subministrament. Aigua potable per poder-se dur a casa a través de 4 cisternes que es van ubicar al poble. Va venir-hi molta gent que emplenava garrafes i se les enduia a gent gran que no es podia moure de casa seva. Els habitants del municipi han respost d'una forma excel·lent, s'han fet càrrec perfectament de la magnitud de la tragèdia. Un cop es va garantir el subministrament d'aigua, es va començar a treballar en la posta a punt de la planta potabilitzadora. Des del dia de la catàstrofe, diguem-ho així, haurem passat pràcticament entre 13 i 14 dies sense aigua potable, com a màxim. Per tant, el resultat ha sigut més que satisfactori. S'ha notat moltíssima professionalitat i s'ha notat una diligència de treballant dia i nit, caps de setmana, perquè s'escurcessin els terminis al màxim possible i realment ho han aconseguit.